és el fet que sempre hi hagi una pregunta de vale, però qui us porta? O, molt bé, però representant, vale, ens han arribat a preguntar, en plan, la persona adulta. L'Anna Martín, la Lina Coral, la Laura Elias i l'Arnau Alonso són 4 joves que el 2021 van crear Sempre, una companyia d'arts escèniques que es defineix per l'equilibri entre el talent individual i la cohesió de grup. Tot i el seu talent i empenta, la companyia es troba amb barreres a causa de la seva edat i aparent inexperiència. És que ens dona com menys temps, menys possibilitats de perfeccionar realment la peça en la que estem treballant. Perquè, per exemple, jo soc la persona responsable de l'escenografia, no? Però l'escenografia al final l'hem fet entre totes. És com un peix que es va mossegant la cua perquè aquestes feines t'ocupen temps que després vols dedicar a l'espectacle, però que no pots muntar un espectacle si no tens els diners. Hora baixa, la seva última peça, estrenada el 23 de novembre al Casal de Vilafranca, és un espectacle de dansa que mostra la metamorfosi de la seva relació amb la terra. Doncs Hora baixa busca reflectir una mica com els pagesos treballen de sol a sol, no? I fem una mica aquesta crítica al moment de quan marxa el sol, com podem desinhibir-nos de tota aquesta càrrega que tenim com inculcada, no? Que la nostra vida ha de ser per treballar i buscar això, no? Aquesta desinhibició. No, i aquest punt de poder descobrir tota la part més humana de la visceralitat, més animada, sense perdre l'estima i l'amor que hi ha cap a la pròpia terra. I bàsicament volem transmetre com que al final hi ha una veritat en cadascú i que realment pots alliberar-te d'aquesta càrrega que portes del dia a dia i buscar qui ets i mostrar-ho i que no passa res.